no sé què més, tota una sèrie d'halagos d'aquests, diu, però diu, immersa en unes lluites internes permanents i sempre pendent d'una gran potència occidental o oriental. Diu, els hi sona aquest tipus de discurs que jo trobo, vull dir, és un text de l'any 52, no és un text de fa 3 dies. Jo crec que, vull dir que el fet de voler crear una Europa federal pot explotar precisament les coses bones d'aquesta Europa, que són aquesta creativitat, aquest tipus d'imaginació, de cultura, etc. I pot evitar les coses dolentes. I potser algun dia inclús serem capaços de ser suficientment forts per no haver de mirar a Occident o a Orient per trobar algú que ens resolgui o que ens tregui les castanyes del foc moltes vegades, com ara demanem per Crimea o com vàrem demanar per la guerra de Iugoslàvia. I jo, per mi, vull dir, Catalunya gaudirà de la seva personalitat si som capaços de crear Europa, no perquè creem un nou estat. Aquesta és la meva posició i per això soc federalista. I potser per parlar de federalisme a Europa s'ha de recordar que el federalisme té una vessant econòmica que és la solidaritat i per això ens diem federalistes i d'esquerres. I que després de la Segona Guerra Mundial Europa va ser capaç d'assentar les bases de l'estat del benestar. Potser ara, si féssim una proposta federal, hauríem de ser capaços de sentar les bases d'una Europa que fos solidària. I jo faig aquesta pregunta, vull dir, pot ser també el senyor Leclair, que en els que estan a la taula, de dir, vull dir, què voldria dir aquestes bases per un món que no solament tingui un federalisme polític, sinó econòmic. Quines haurien de ser aquestes bases per crear realment, vull dir, una solidaritat que ens permeti superar les coses i tornar a tenir una certa estabilitat inclús a Europa, per exemple, de cara a això. Perquè avui, per exemple, després de les eleccions europees tenim un Parlament molt dividit, però que si ho comptéssim bé, les esquerres tenen majoria, però no són capaços d'articular un discurs. Quina hauria de ser les bases per articular-lo? I per tot això treballo federalistes d'esquerres i invito a tothom qui treballa. Molt bé. Ara li donem la paraula al José Luis Salazar. Gràcies. Seguint el que han dit els companys, bé, hi ha molts temes a treballar, només recordar que aquest grup de treball evidentment està obert a tothom i que voldríem que hi hagués més persones participant i fent aportacions. Jo només volia enfatitzar uns aspectes, els aspectes relacionats amb que el federalisme també sobretot és resolució de conflictes, integració del conflicte, modular-ho, canviar-ho i evolucionar. També integra amb el fons els nacionalismes, també és interessant això, però jo voldria enfatitzar el tema de la llibertat personal. O sigui, és un tema que se'n parla poc. Jo crec que la llibertat de l'individu és molt important. L'altre dia, a la sessió del dimarts, amb el professor Leclair ja en vam parlar una mica d'això i la importància que té. Després, amb el fons, la situació que ens trobem aquí, però és una situació de tots els nacionalismes quan se t'imposen com a individu, que són els conceptes totalitzadors, la voluntat del poble, la voluntat d'una nació, etc., que està imposant, però s'està imposant en una societat complexa, de forma que nosaltres cal recordar, i l'altre dia, per exemple, ho recordava en una conferència al CIDOB, em sembla que era l'Àngel Paniquer, que era sobre el tema de la Índia, que recordava que la Índia, com s'ha dit aquí també molt bé, també és una federació molt complexa, amb molts conflictes, era en relació a les darreres eleccions, i comentava el tema de les identitats, que clar, a la Índia com a tot arreu, igual que aquí a Catalunya, tenim moltes identitats i és important perquè som societats complexes. Com ho integra això? Un nacionalisme simplificador. El federalisme ho pot integrar molt millor. I només recordant el tema de les identitats, una menció també a l'article que va fer a principi d'any en Francesc Trillas, que ell parlava de complexitats solapades. És precisament això al que m'estic referint, que ho vas publicar al País. Crec que això també per mi va ser inspirador i em va ajudar bastant amb aquests temes. I després ja molt ràpidament recordar que el federalisme
Et diuen que és molt complex d'explicar, però hem d'intentar simplificar-ho. No és només comptabilitat, no és només el tema econòmic, sinó que és solidaritat, és col·laboració, cooperació. Jo crec que això és important emfatitzar-ho. I com ja s'ha dit aquí, el professor Leclair també ho ha dit, autonomy, solidarity. I només per recordar també els temes ambientals, com ha dit la senyora Carme Valls, el tema de canvi climàtic, les desigualtats, que són temes que s'han de tractar a nivell federal, a nivell internacional, de fet, i federalitzant. Hi ha un gran pensador que d'alguna manera es considera el seguidor, diguem, el continuador de Darwin vivent, que és el professor, que és Edward Osborne Wilson, que és un ecòleg, i que ell, per exemple, ha escrit llibres tan interessants, que jo no són en relació directa al federalisme, però ara veureu per què ho menciono. Parla de Consilience és una de les seves publicacions, que ell parla de la unitat del coneixement, com equips pluridisciplinaris són capaços d'afrontar problemes complexos i resoldre'ls. Això és un tema interessant, mitjançant la cooperació. I després hi ha una obra darrere, que en castellà es titula La conquista social de la tierra, que ell d'alguna manera amb la seva activitat, ell fa una anàlisi de l'evolució de les societats, clar, com a ecòleg, però també com a sociòleg, en realitat, i com a polític, finalment. És molt interessant perquè és una d'aquestes persones que han evolucionat d'una forma que són veritables homes del Renaixement, o persones del Renaixement. És molt interessant això. I, per exemple, ell parla, una miqueta la seva conclusió d'aquest darrer llibre que he mencionat, és que les solucions individualistes i de confrontació acostumen a tenir un cert èxit per un curt temps, però que les solucions cooperatives i de diàleg, altruistes, com ell diu, de cooperació, són més viables i acostumen a tenir molt més llarg recorregut i solucionen conflictes. Bé, només això, i segur que podrem parlar moltes més coses més endavant. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, com que el Fernando no deu haver pogut arribar a temps, si algú més vol prendre la paraula abans que parlem nosaltres des de dalt, algú més del públic vol dir alguna cosa? Una pregunta. ¿Tiene question. Canadá constitución? Perdona. Y relacionado con esto, ¿Tiene Canadá constitución? Sí, si tiene la constitución Canadá, o es como el Reino Unido, de donde procede, que no tiene constitución propia, son common law y todo esto, ¿no? Y la segunda pregunta relacionada con esta, si es mejor o peor en la marcha hacia el federalismo tener o no tener constitución. He asks whether Canada has a constitution or whether you have the constitution of your metropolis, former metropolis, the United Kingdom. And in the direction towards federalism, do you think that it is better to have a constitution or not to have a constitution? I guess he means a written constitution in the United Kingdom. That's a very good question. We have our constitution. It's a British statute, but it's patriated in Canada because we're the only ones who can change it. So it's a Canadian constitution. Tenen constitució, és un estatut britànic, però és una constitució canadenca en el sentit que només la poden canviar els canadencs. En aquest sentit tenen constitució, és una constitució canadenca. Mais, à la différence... sorry, I'm sorry speaking French. However, and that's different from Spain, France, or the continent itself, the written constitution is not the entirety of our constitution. Però
la Constitució escrita no és la totalitat de la Constitució. I això és una diferència, per exemple, amb el cas espanyol. Like the British, we have also an unwritten constitution Com els anglesos tenen una Constitució no escrita també, made up of what we call political conventions, feta de convencions polítiques, essentially rules developed by politicians. regles desenvolupades per polítics. We have very important decisions by the courts. I decisions dels tribunals. It's a British tradition of common law. És la tradició britànica del dret comú. And so, the great strength of our Constitution, for instance, when our Supreme Court had to decide whether Quebec could secede unilaterally, La gran força de la Constitució, per exemple, quan es va haver de decidir, la Cort Suprema va haver de decidir si Quebec tenia dret a secessionar-se unilateralment, we don't have an Article 2 like the one in the Spanish Constitution no hi ha un article 2 com el de la Constitució espanyola, that says that sovereignty is in the hands of the Spanish nation. que digui que la sobirania està en mans de la nació espanyola. And so, quite legitimately, our Supreme Court could refer to unwritten constitutional principles I per tant la Cort Suprema podia referir-se a principis constitucionals no escrits. principle of federalism, constitutionalism and the rule of law, Principi del federalisme, constitucionalisme i l'imperi de la llei, respect for minorities, respecte a les minories and democracy. i democràcia. And the court used these principles to create an obligation to negotiate if an answer was given, an affirmative answer to secession was given in a clear question with a clear majority. But the court did not say that Quebec had a right to secede. I per tant el Tribunal Suprem, d'acord amb aquests principis, va dir que si hi havia una majoria suficientment clara hi havia el dret a negociar una separació, però el que no va dir la Cort Suprema és que hi hagués un dret a la secessió. The court said that democracy required of the central government to listen to Quebec, El Tribunal Suprem va dir que hi havia un dret a escoltar el Quebec, but the federal principle prevented Quebec from seceding unilaterally because of the ties that were knitted for 130 years since the advent of Canada as a federal state. però també aquests principis impedien al Quebec separar-se unilateralment del Canadà donats els lligams que històricament s'havien construït amb la resta del Canadà. The problem in Spain, I think, and everywhere, is that the sovereignty principle, the right of peoples, the idea of a people, the idea of a nation, these are all principles that operate in an absolute fashion. El problema aquí és que la idea de sobirania, la idea del dret del poble, la idea d'un sol poble, la idea d'una sola nació, impedeixen aquí doncs, avançar. So, what the Supreme Court of Canada said is that it's not one principle that dictates the solution. It's many principles acting in symbiosis. La lliçó del Tribunal Suprem del Canadà és que no és un principi el que els dona la solució, sinó que són diversos principis actuant en simbiosi. So the court does not say, in that decision, the court never refers to the concept of sovereignty. It never says that the Quebec people is a nation or a people in international El law. Tribunal Suprem mai es refereix al concepte de sobirania i mai diu que el poble Quebec sigui un poble o que sigui una nació. It doesn't say what the solution is. No diu quina és la solució. It just says that there is a frame, a legal constitutional Hi frame ha un marc constitucional legal within which such a question has to be dealt with. en el qual la solució s'ha de tractar. If we want all principles to be respected, the democratic principle, the federal principle, respect for minorities,
and democracy, I think, the last one, constitutionalism. So it's a very subtle approach. The United States, in a case in 1868 called Texas versus White, said no to the South, and it was the military solution that solved the issue. But we live in a world where military solutions are no longer very democratic, so to speak. Diu que els principis al Canadà, al qual feien referència, el principi democràtic, el principi federalista, el principi del respecte a les minories i el principi del constitucionalisme, que és millor això que no pas el que va fer els Estats Units amb Texas, que és el criteri militar, que aquest criteri en el món d'avui és millor no utilitzar-lo. But there's a difference between Canada and Spain. The last war in North America was in 1812. Una diferència important entre Nord-Amèrica i Espanya és que l'última guerra a Nord-Amèrica va ser en 1812, 1812. There were no wars in North America as there was, we participated in the First and Second World War. Participant en les guerres mundials, però no eren guerres dintre de Nord-Amèrica. So we don't have a history of political violence. No tenen una història de violència política. Political violence is non grata in our country. When the FLQ, terrorist cell of separatists in Quebec, killed a politician in the 1970s, everyone in Quebec condemned this as absolutely prohibited. Quan va haver un brot terrorista al Quebec a 1970 d'un grup que es deia FLQ, doncs va haver un atemptat terrorista i això va ser condemnat absolutament per tothom. O sigui que la via violenta no es contempla en absolut al Quebec. And so the social fabric of a political community will determine if a peaceful solution or a more violent solution will be adopted. And in Quebec, at least right now, hopefully, there is no sense that violence is a means of attaining a solution. El teixit social decidirà si s'adopta una solució pacífica o una solució violenta, i de moment el que preval al Quebec és que una solució violenta no es planteja en absolut. But I must admit that I heard that when I came here in autumn, some constitutionalists from Madrid thought that the Canadian solution proposed by the Supreme Court was a coward position, a wimpish position. Quan va venir aquí a la tardor a Madrid, es va endur la impressió de que molta gent aquí pensava que la posició del Tribunal Suprem del Canadà era una posició covarda, com una posició tova, diguéssim. But you can choose nationalism machismo Pots triar el masclisme nacionalista, la xuleria, diguéssim, or federalism compromise. o el compromís federalista. Tuitealo. Okay. Podríem deixar-ho aquí, jo ja llançaria la tovallola amb el Fernando Iglesias, estarem en contacte amb ell, ahir vaig parlar amb ell, avui no he pogut connectar. Jo sí, si de cas li dono la paraula perquè acabi a la Carme Valls perquè ens digui unes últimes paraules. Sí, doncs sap molt bé. No, jo tuitearé esta frase, preferible el nacional machismo, el compromiso. No es preferible, es preferible el federalismo. Atención, la palabra machismo dicha en inglés no es lo mismo que machismo dicho en español. The word machismo, when you say it in English, it's not exactly the same as machismo when we say it in Spanish. No? In Spanish it means sexism, or male sexism. Well, but in English it's more... Okay, ¿no? Estoy de acuerdo. No, it's not the same. It's not the same. Bueno. It's not the same. Bueno, pues Fernando Iglesias, sabe mal que no esté aquí, pero él de ahora es el presidente del Moviment Federalista Mundial y
y ha sido la primera vez que se ha conseguido que sea un presidente del sur frente al norte. O sea, en este movimiento global siempre había sido presidido o por William Pace o por gente de Estados Unidos y ahora lo preside Fernando Iglesias. Estábamos trabajando en el tema del Parlamento Mundial y era interesante escuchar su opinión, pero ya si no ha podido ser, otro día será. Yo estoy de acuerdo que el formato de poder conectar con gente de todo el mundo nos abre la mente y derriba las fronteras interiores mentales. Hay un buen federalista español, que es Ramón Maiz, que tiene un libro escrito que se llama La frontera interior, y dice que todos los seres humanos tenemos muchas fronteras en nuestra mente por las diferencias o de sexo, o de género, o de opción sexual, o de opiniones, o de ganas, o de gustos, y que estas fronteras tienen que permitirnos vivir en esta superposición de identidades. Y me parece que, no sé quién ha intervenido. There was this, I'd like to answer. Sí, él quería contestar una pregunta. About creating within Europe a social fabric that would enable more left-wing policies. Well, I agree with the specialist on this issue. Bureaucracy in itself cannot create belonging. I think that sobre la creació de polítiques més solidàries a Europa, està d'acord amb l'especialista Paolo Vacca, de que la burocràcia no crea un sentit de pertinença. There is always a challenge, as we saw in France with the Front National winning in the last European. There is a challenge in asking people to participate, but there's a greater challenge in asking them not to participate. And if I look at my own country, the greater the ability for us to communicate and even to dislike each other is still a conversation that's worthy to be promoted. Això ho diu sobretot pel Front Nacional francès, fins i tot quan és difícil la comprensió, la idea d'intentar-ho, no? Sempre val la pena. Val la pena, fins i tot quan no es vol pertànyer, la idea d'intentar pertànyer, no? és una cosa que val la pena intentar. So I just would say that you have to pursue the federalization not in bureaucratic terms, but in terms of legitimate, giving a legitimate voice to Europeans and creating links between one another. S'ha d'intentar promoure la federalització no per la via burocràtica, sinó per la via legítima d'intentar crear vincles entre els uns i els altres a dintre d'Europa. I en aquest sentit, em sembla que ha sigut algú que ha parlat de la necessitat de la solidaritat i cooperació de l'Edward Wilson, que es deia aquest. També deixeu-me cloure, si és que cal cloure, dient que a més el ser humà està només o més preparat per la cooperació que per mirar-se el malic. Inclús el seu cervell. El cervell del ser humà té, els neurocientífics ens estan donant unes idees profundes ara, unes neurones en el cervell, que es diuen neurones en mirall, que són capaces de rebre els problemes de l'altre i retornar amb empatia en el que fa l'altre. I aquesta neurociència ens està dient que el ser humà per sobreviure va haver de cooperar. O sigui que és més difícil separar-se que cooperar. O sigui, ens hem de fer més violència. Aquesta violència pot ser aleshores venguda com amor a la pàtria, però en general la forma humana de sobreviure, de les cèl·lules també, les cèl·lules van començar a sobreviure cooperant, si no es van morir, les bactèries també, i se'ns van ficar a dintre del cos i van formar les mitocòndries, i després en el nostre cervell es va anar desenvolupant en forma de cooperació i es desenvolupa i crea més en cooperació que sol. Per tant, qui es vulgui perdre el creixement i la intel·ligència, que vagi retrocedint. Qui vulgui avançar amb creixement, intel·ligència i desenvolupament humà, que es faci federal.
D'acord? Moltes gràcies, Carme. Thank you very much, Jan, i moltes gràcies a tots per assistir. Thank you.